Encara no havia començat, ara. Ara li pots dir hello, Sara. Hello, Sara. Cel. Cel. Serè. La lluna fa vacances. Molt bé. Petita. Petita. Aigua. Peix. Peix. Tarda. Tarda. Mar. Mar. Amable. Amable. Ara. Ara. Pluja. Pluja. Dia. No, què és això? Lluna. Lluna. Molt bé. Nu. Després acabem. Núvols. Núvol. Coet. Coet. Jordiet. Juliet. Flors. Flors. Molt. Molt. I Ia. Cap. molt. Molt. Ai, quina tos. Tant. Tant. Vacances. Vacances. Estar. Estar. Llavors. Llavors. Feliç. Feliç. Paraigua. Paraigua. Plou. Plou. Calenta. Calenta. No. Bruna. Bruna. La. Molt bé, Carla. I això? La lluna fa vacances. La lluna. Bruna fa vacances. Molt bé.